Hola? Però quan ha marxat? On ha anat? O sigui, no et va dir res? No t'ha trucat, mama? On és? Es la primera vez que falta tantos días. ¿Cómo? ¿Cómo cuántos días? Però és que estic preocupada. On és el papa? No n'ha vingut a l'audiència. Hola, bon dia. Bon dia. Per posar una denúncia? Per què no estàs amb la mama? L'has d'estar fent aquí. Per què no? Perquè l'he de trobar, perquè tinc un merder bufet increïble. O sigui que és pel bufet. No havia passat mai. O sigui que l'estàs defensant. ¿Dónde está? ¿Qué buscas? ¿Dónde está? ¿Dónde está mi padre? Estàs embarassada de 7 mesos, joder. Estic aquí, estic preocupat, ja he sentit la ginecòloga, has de descansar, necessito que paris. No puc! Soc el Felip i Bernat, en aquests moments no us puc atendre. Deixeu el missatge quan sentiu el senyal.